Els Estats Units estan decidits a dominar la cursa espacial com ara fa 50 anys. Ho ha dit el vicepresident Mike Pence en un acte commemoratiu a Cap Canaveral. Fixen el 2024 com l'any que volen tornar a trepitjar la Lluna, aquest cop per quedar-s'hi, diuen, i com a pas previ per anar al planeta Mart. La NASA ja hi està treballant i prova d'això és que el 2020 ha anunciat tornar a enviar astronautes amb coets nord-americans des dels Estats Units. America will return to the moon within the next 5 years, and the next man and the first woman on the moon will be American astronauts. Vet aquí l'última joguina de Jeff Bezos, una rèplica del mòdul lunar amb què treballa la seva empresa de coets espacials. D'aquí pocs anys, assegura, seran capaços d'enviar-lo a la Lluna primer perquè hi deixi càrrega i instruments i després persones, i no només de visita. And we can help meet that timeline, but only because we started 3 years ago. It's time to go back to the moon, this time to stay. Abans de complir el seu somni, Bezos haurà de transformar el coet d'òrbita baixa que ja té perquè sigui capaç d'arribar a la Lluna i adaptar el mòdul a persones. Molta feina i molta competència perquè Elon Musk de Tesla va més avançat amb el seu SpaceX reutilitzable i la NASA li podria donar un paper en el projecte de portar un home o una dona a la Lluna el 2024, la nova data, 4 anys abans del previst, que s'ha fixat l'administració Trump per tornar a trepitjar el satèl·lit gris. És el projecte Artemis, que encara li falta pressupost, però confia que el 2022 ja funcionarà un embrió d'estació espacial que orbiti la Lluna, s'hi pugui viure i des d'on pugin i baixin mòduls tripulats i no tripulats. Part d'aquests últims, la NASA ja els ha adjudicat al sector privat. Un d'ells s'està construint i tindrà l'aspecte d'aquesta maqueta. Ideat per uns emprenedors de Pennsilvània, actuarà com un servei de missatgeria. Governs, empreses, universitats o particulars ja li han contractat espai perquè els enviï instruments o objectes a la Lluna. Portarà fins a 90 quilos de càrrega i el llançament està previst pel juny del 2021. We have anywhere from robots to different rovers to science experiments, and then also to marketing products. So it really is for anyone, and that's what we really want to do, is we want to make the moon accessible to the world. Per què aquest interès inusitat per la Lluna quan l'home ja hi ha estat i fa 47 anys que en va tornar l'últim? Doncs perquè la confirmació que hi ha aigua al seu pol sud i també l'abaratiment de costos ha obert un univers de possibilitats, des de fer-hi una base habitable permanent, a l'extracció de minerals o combustible, a transformar-la en un destí turístic molt especial. El negoci no només l'ensumen els Estats Units, també la Xina, Rússia, Israel o la Índia. Tots ells tenen projectes en marxa. Al març, els xinesos van aconseguir fer-hi aterrar un mòdul no tripulat i la Índia pot fer-ho aquest estiu. Potències i empreses protagonitzen, doncs, una nova cursa contrarrellotge per conquistar el nostre satèl·lit, convençuts que qui l'aconsegueixi dominar abans potser es farà ric i tindrà la clau per arribar a Mart, a l'infinit i més enllà. Xesco Roberté, TV3, Washington. Un grup de geòlegs cambio de líder en el equipo español, las cosas no están